Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui, com cada dijous, anem a analitzar l'actualitat poliesportiva de la nostra comarca, que en esta ocasió supera fronteres, va molt més enllà de les fronteres de la nostra comarca de la Safor, perquè ens desplaçarem, per una banda, fins a Lugo, en eixe campionat de la Copa de la Reina de Voleibol, amb una campiona d'ací, de la comarca, en concret del Grau de Gandia. Anirem fins a Liévin, en França, on un altre atleta, el de Bellreguard, en este cas, disputa en breus minuts, a partir d'ací mitja horeta més o menys, un nou míting internacional. També parlarem de ciclisme, precisament també internacional, amb les millors ciclistes de tot el món que s'han desplaçat fins a la nostra comarca per a disputar eixa volta ciclista a la Comunitat Valenciana de Fèmines. Parlarem de frontenis, del circuit de curses populars a Fort Valldigna i també de la cursa de la dona. Tot això, avui, ací, en Fem Esport. I comencem amb el vòlei i amb la grandíssima campiona que és Paola Martínez Vela. Ella, natural del Grau de Gandia, s'ha proclamat este cap de setmana amb el seu equip, el Club Voleibol Aris de la Laguna, en Tenerife, campiones de la Copa de la Reina en voleibol. En el pavelló, el que veuen a les seues pantalles, el pavelló d'esports de Lugo. Una competició, la de la Copa de la Reina, on la nostra grauera, la nostra jugadora de voleibol per excel·lència, Paola Martínez Vela, estava allí entre totes elles i aconseguia també posar-se la medalla i agafar la copa de campiona de la Copa de la Reina de voleibol. Una temporada que està sent per ara perfecta per al vòlei de la grauera, per al vòlei del Club Vòlei Aris de la Laguna en Tenerife. Perquè este cap de setmana, com deien, guanyaven esta Copa de la Reina en Lugo, però és que també estan líders de la competició de la Liga Iberdrola, de la competició lliguera, a més amb prou diferència per damunt de les segones, i més encara damunt estan continuant en la competició europea, en la Challenge europea, l'equivalent a la Champions League del vòlei femení, on estan competint de tu a tu i sense complexes front a equips i rivals de tota Europa que fàcilment tripliquen el pressupost del Club Vòlei Aris de la Laguna, i així i tot estan aconseguint o guanyant front a equips d'Estambul o del Panathinaikos, que, com dic, superen en moltíssim el pressupost del Club Vòlei Aris. Per tant, grandíssima temporada de les jugadores de vòlei de la Laguna, entre les que està la nostra grauera, entre les que està Paola Martínez Vela. I de Lugo o de la Laguna, d'aquestes dues ubicacions, molt separades geogràficament, ens dirigim fins a França. En concret, ens dirigim fins a Liévin, perquè d'ací un ratet, a partir de les 9 de la nit, comencen les semifinals del míting internacional indoor d'atletisme de Liévin, on està precisament ell, Quique Llopis. Un míting internacional on el de Bellreguard, el velocista i especialista en tanques de Bellreguard, Quique Llopis, entrenat per Toni Puig i del Club Atletisme Gandia Alpesa, intentarà una vegada més donar el do de pit. Molts dels que estan ahí, per exemple, Pascal Martinot Lagarde, serà un dels grans rivals que tindrà Quique Llopis esta nit. Pascal és un d'ells, l'altre gran Holloway, que és rècordman mundial de 60 metres tanques. També estarà el britànic Andreu Pozzi, campió del món sota techo del també de 60 metres tanques, i a més d'ells grandíssims atletes i velocistes que disputaran a partir de 6 mitja hora, a les 9 de la nit les semifinals i a partir de les 10 la gran final d'este míting internacional de Liévin, on Quique Llopis tornarà a intentar provar-se i tornarà a intentar baixar la seua marca, d'eixa marca de 7,59 que el va fer rècord d'Espanya sub-23 i sisena millor marca del món de tots els temps ací en el míting internacional de Karlsruhe. Per tant, estarem ben atents, estiguen atents també vostès a les xarxes socials, perquè posarem el resultat d'este gran campió de Quique Llopis. <t 'en>
Aquestes grans imatges, recorden, tornaran a repetir-se per fi en este 2022. En concret serà el 27 de març, com ja els hem estat informant des de fa setmanes, i recorden que una vegada més, i com no podia ser d'una altra forma, Telesafor estarà allí per a donar en rigorós directe tot el que ocorre en esta cursa de la dona 2022, perquè Telesafor sempre ha estat del costat d'esta prova que ja és històrica i mítica en la nostra ciutat. La prova que més dones i que més persones en general junta, la prova que major repercussió a nivell d'inscripcions té de tota la ciutat i de tota la comarca, inclús un poquet més allà de les fronteres de la nostra comarca. I com cada setmana volem recomanar-los quins són els plans d'entrenament que estan otorgant des de la cursa de la dona. Este és el pla de la tercera setmana per a les caminantes. Ahí tenen de dilluns a diumenge, avui dijous toca començar caminant 10 minutets i a partir d'ahí les diferents sessions. I m'encanta sempre la frase que estan posant setmana rere setmana en tots aquests programes. Avui diu, soy mejor de lo que era ayer, pero no tan buena como seré mañana. Este és el programa per a les que vulguin anar caminant. Este és, que vulguin anar un poquet més ràpid. Acabar entre 40 i 45 minuts la prova del proper dia 27 de març. Així tenen el planning, començant avui, per exemple, a córrer un poquet espaet o caminant ràpid uns 14 minutets. No cuentes los días, haz que los días cuenten, ja ho dia el gran mite pugilístic Muhammad Ali. També tenen l'opció de les corredores d'esta tercera setmana de les 8 que queden front al proper 27 de març. Córrer poc a poc durant 20 minuts i després una sèrie de sentadilles i més exercicis per a este dijous. Hagas lo que hagas, hazlo intensamente. Ens encanta estos programes ben acompanyats d'aquestes frases motivadores per a que el proper 27 de març totes, completament totes, estigueu preparades, siga el temps que siga, el que vulguin fer, vulguin caminar, anar al trote o correguents, però estiguen totes ben preparades per a poder gaudir de la festa de l'esport per a les dones. I canviem radicalment d'esport i anem a parlar de frontó, perquè encara que en este moment no hi ha molts clubs de frontó a la nostra comarca, continua la tradició d'aquest esport tan conegut també en la nostra comarca. En concret queden dos equips, un o dos a Miramar i un més a Benirredrà. I precisament este cap de setmana s'enfronten els dos equips, el Benirredrà i el Miramar, en la primera provincial, de la província de València, en la zona sur. En concret, en el frontó de Miramar tenim derbi comarcal entre els dos grans equips que queden de la nostra comarca, el Miramar i el Benirredrà. I allí estaran per intentar donar-ho tot i aconseguir el gran objectiu de la permanència en esta primera divisió provincial de la província de València. Recorden, Miramar i Benirredrà en el frontó de Miramar este mateix cap de setmana. El millor frontenis de la comarca, sense dubte, entre els dos equips. I com saben, li ho hem estat contant durant tota la setmana, avui s'ha disputat la primera etapa de la Volta Ciclista a la Comunitat Valenciana de Fèmines, on les millors ciclistes de tot el món han vingut fins a la nostra comarca per a disputar eixa etapa, eixa primera etapa que anava des de Tavernes de la Valldigna, des del carrer major de Tavernes de la Valldigna, fins a l'Avinguda República Argentina de Gandia. Una etapa de 114 quilòmetres que ha acabat a la República Argentina i que ens ho mostra tot el nostre company Kevin Marquina, que ha estat a peu de carrer allí en la mateixa meta. Estem així, a l'arribada, a la meta d'esta volta ciclista a la Comunitat Valenciana Fèmines, que acaba així, com vegeu a la meva esquena, a la República Argentina de Gandia. Veurem si Enemic Van Bleuten revalida triomf, el de l'any passat, el 2021, o és una altra, una de les valencianes que, per exemple, podria ser el cas, que s'emportarà el triomf. Així estarem per a contar-ho tot a Telesafor.
imagino que expectant, no? De esperant l'arribada de les corredores ja. Pues sí, jo porto un ratet així. M'han dit que començava a les 3 i mitja i porto així ja. Ara suposo que a partir de les 4 vindran. Exacte, en teoria les 4, però ja sap que això pot portar retras. Sí, però no importa. A mi m'agrada molt l'afició de ciclistes. I vinc a fer fotos i en el mòbil. Això és una loteria, no? Pues sí, perquè totes són bones corredores. Tiene que expectar, no? Esperant ja l'arribada de les corredores. Sí, un poc pronte, però en fi, esperant-los que vinguin ja, esperant-les. Sino que ja esperant la llegada de les corredores, no? Sí, sí, claro, claro. Con gana. Está claro, claro. Estamos esperando aquí a ver... Nos han dicho de las 4:20. Bueno, mejor que ganar a Valencia que una extranjera, ¿no? Pues sí, con ilusión, porque esto es una iniciativa muy bonita. Ver a ciclistas femeninas. La verdad que yo nunca lo he visto. Hoy va a ser la primera vez que lo voy a ver y estoy emocionado. Estamos con Lourdes Olavide del Movistar. Lourdes, no ha sido, digamos, la carrera soñada, pero bueno, al final se ha acabado, que es lo importante. Sí, bueno, nada, hemos hecho un buen trabajo, hemos estado, bueno, bastante atentas y así, y al final han entrado en el grupo decisivo Vanemik y Katrin, creo. Entonces, bueno, pues en la general no han perdido opciones y todavía quedan pues tres etapas por delante, muy duras, sobre todo la del sábado. Y bueno, pues con ganas de repetir la victoria en la general del año pasado con Vanemik. La verdad es que la primera etapa en los últimos años, bueno, desde el inicio de la vuelta ha sido parecida y sí, es una etapa muy chula, muy bonita, cortita y entretenida. Tiene de todo, tiene de todo. Es una vuelta muy bonita, con dureza y se agradece empezar en febrero con este buen clima, que bueno, que solo tenemos la suerte de tenerlo por esta zona de Valencia. Juan Sergi González, alcalde de Tavernes de la Valldigna. Bueno, la eixida ha començat allà al vostre poble. Com heu viscut esta primera etapa de la volta de ciclista a la Comunitat Valenciana? Fèmines. Pues molt bé, la veritat és que molt contents, molt satisfets de tot el que ha passat avui. L'eixida ha sigut preciosa, el poble ho ha acollit perfectament, hi havia molta gent, molt de públic, molt d'ambient de ciclisme i el dia acompanyat i per tant molt contents de com ha sigut tot. Efectivament, això és un posar en el mapa ciutats com Tavernes i com Gandia en el dia d'avui i per aquest motiu jo crec que tots ens hem d'enorgullir del que hem organitzat, ho hem organitzat bé, sabem organitzar-ho. I en aquest sentit, pues, felicitar també a l'organització i a totes les persones que han estat implicades. Sí, hem tingut l'oportunitat d'anar en el cotxe seguint un poc la carrera i durant tot el recorregut veiem a gent, perquè a la gent del ciclisme li agrada, en aquesta zona li agrada, n'hi ha molts ciclistes i efectivament hi havia molt d'ambient i molt de públic en tot el recorregut. I ara estem amb Lara Romero, regidora d'Esport de Tavernes. Bueno, Lara, el mateix que li deia l'alcalde, imagina que un èxit aquesta primera etapa organitzada i amb principi en Tavernes i final a Gandia. Així és, ha sigut un èxit sense precedents, sense cap dubte, per a la ciutat de Tavernes és un gran honor, no?, comptar en esportistes de la talla de la campiona mundial, que avui ha coronat així també un èxit més en Gandia,
i satisfets pel treball ben fet, perquè al final són moltes hores d'organització, de coordinació també amb els agents de seguretat, tant Guàrdia Civil de Tràfic, policia local i també tots els col·laboradors i voluntaris del Club de Ciclista La Valldigna, que han mostrat aquesta predisposició, i des de l'Ajuntament molt satisfets de col·laborar per part de diverses regidories que han estat implicades per a fer que aquest event fora possible. Efectivament, ha sigut com posar, no, el nom de Tavernes al panorama internacional i estar a l'alçada de ciutats com Gandia, València, Sagunt, i crec que és molt meritori, no, el dir i creure'ns que Tavernes és una ciutat plena d'oportunitats i que estem per acollir l'esport en qualsevol dels seus àmbits o disciplines. Bueno, en Lídia Morán, regidora d'esport de Gandia. Lídia, primera etapa, sí, final a Gandia, a la República Argentina, com has vist la carrera? Pues bueno, molt bé, la veritat, molt interessant, prou disputades del primer moment, i que la guanyadora d'aquesta primera etapa a la nostra ciutat siga la campiona del món, pues també és una molt bona notícia per la repercussió que pot tindre. I pues, molt content, no?, de donar-li suport a aquest esdeveniment d'esport, de ciclisme femení, d'alt nivell, en les millors ciclistes del món que estan quedant-se a la nostra ciutat i que considerem que és una manera molt positiva de projectar-nos a la resta del món. Moltíssima gent, la veritat és que hi ha un ambient molt, molt xul a la nostra ciutat. Jo he pogut anar en cotxe en carrera i també en els ports de Barx i de Simat hi havia també moltíssima gent. Gent de Gandia també que s'ha desplaçat allí per a veure també, pues, en més d'interès, no? Una etapa en la que encara van a una velocitat assumible i que es pot seguir millor la cursa, de manera que molt bona acollida i molta repercussió a nivell social. La veritat és que sí, tots els astres, no, s'han alineat i ha funcionat molt bé, la climatologia, el nivell de la prova, la bona organització, i estem molt contents com a ciutat de poder acollir aquest final d'etapa. Estem a l'alcalde, amb José Manuel Prieto. Alcalde, m'imagino que molt content, no, de tindre l'arribada així a la ciutat de Gandia. Sí, sempre ens trien com a final d'etapa i això és una mostra que fa temps que estem apostant per el ciclisme com a una de les pràctiques esportives que els equips professionals trien en hivern, i esta prova de referència és una bona mostra. A banda de quedar-se a la ciutat de Gandia, d'hospedar-se a la ciutat de Gandia, els equips professionals referencien el millor que tenim, que és que tenim un paisatge envejable que també s'hi doni per a la pràctica esportiva en hivern. Serveix per a referenciar-lo, i a més a nivell mundial, perquè així tenim a ciclistes professionals d'equips de molta potència d'arreu del món, que ens trien perquè tenim unes temperatures benignes, perquè el nostre territori és idoni per a poder entrenar, tenim mar i muntanya a molts pocs quilòmetres. Jo crec que això referencia el bo i el millor que tenim. Ho hem vist en aquesta arribada des de la carretera de Barx en Marxuquera. El nostre paisatge és un dels millors per a la pràctica del ciclisme. És un incentiu per a la ciutat, acollir esdeveniments. Ahir l'aposta de les institucions és forta perquè necessitem també ser espai d'acollida d'esdeveniments, a més esdeveniments que van en la línia del que estem fomentant des de la pràctica de l'esport, des del govern local, i la Volta Ciclista és una de les referències, a més feta per dones, és Volta Ciclista femenina, algunes de les millors esportistes de tot el món, i això sol ser un bon punt, una bona referència del que té la ciutat de Gandia, del que és la ciutat de Gandia. Thank you.
I ja podem confirmar de forma oficial el que avançaven precisament així en el grup Radio Gandia fa una setmana, més o menys, i és que este any sí hi haurà circuit de curses populars Sa Forma i Digna. Nosaltres, des del cor, esperem que Soul Runners també torne de la mà d'este circuit de curses populars a Forma i Digna. Estem segurs que de nou serà un èxit de participació i també d'organització este circuit, que sempre ho ha sigut i que no ha de canviar. La primera de les curses, això sí, ja és oficial, serà el proper 3 de juliol, com sol ser habitual en Xeresa, i veurem si acaba, com va ser en l'última edició, que ho tenen en les seues pantalles, en el febrer del 2020, quan acabava l'últim circuit en el municipi de Benirredrà. Nosaltres ens despedim amb les imatges del circuit de curses populars a Forma i Digna i tornem demà amb tota la prèvia del cap de setmana. Una grandíssima abraçada i fins demà.